El nou règim normatiu per als habitatges turístics promogut pel Consell de la Generalitat Valenciana, que es preveu aprovar com a decret llei pròximament, presenta de forma detallada els requisits que haurà de reunir tot immoble, com la disponibilitat de connexió a internet, la ubicació d'una farmaciola mèdica amb material per atendre una assistència bàsica, la provisió de servei de neteja i l'existència d'un saló menjador amb una superfície mínima de 14 metres quadrats, atenent a les condicions de seguretat, la higiene i les prestacions relacionades amb el confort.